no s'ha volgut frenar de cap manera, ni amb la taxa Tobin, doncs aquest nivell especulatiu. I l'especulació ha pujat i ha pujat. I aleshores què han fet? Doncs allò que vostès saben, i que està molt ben resumit amb una dita castellana: quien siembra vientos, recoge tempestades. I hem anat inflant, inflant la bombolla, fins que aquesta bombolla tan inflada ha estat punxada per una agulla que l'ha desinflat. I quina agulla ha punxat aquesta bombolla? Una agulla que va aparèixer a l'any 2007 i de la qual potser vostès es deia parlar. Es deia hipoteques subprime. Resulta que aquí ja passava una mica, però sempre amb unes quantitats més reduïdes. Tu anaves a demanar una hipoteca perquè t'havies comprat un pis que valia 100.000 euros i el del banc et deia, no, escolti, en lloc de 100 li dono 120. No, si el pis val 100, sí, però així es podrà comprar un cotxe, podrà pintar-lo i no sé què. I, doncs, per una casa de 100 te'n donaven 120. Però als Estats Units, per una casa de 100 te'n donaven 500. Amb la qual, evidentment, això no es va poder tornar. I a la que no es va poder tornar, va començar a baixar. A la que va baixar, totes les cotitzacions bursàries van caure i en molt poques setmanes van passar a cotitzar una tercera part del que cotitzaven. Quan tu tens una acció i en molt pocs dies passa d'un valor de 100 a un valor de 30, és evident que no te les vendràs mai. Esperes que tornin a remuntar per vendre-les i te les de vendre. I això ja va afectar molt a la banca nord-americana. Perquè la banca, tant si és nord-americana com si és la d'aquí, fa una cosa que no s'hauria de fer, però que fa. Què hauria de fer un banc? Una cosa molt senzilla. Doncs rebre diners dels que en té, cosa que ja fa, i deixar-los dels que no en té, cosa que no fa mai. Això és el que hauria de fer la banca. Però resulta que no, que la banca, a més de deixar diners i de rebre diners, què fa? Especula. I compra i ven accions per tot arreu. A la que aquestes accions baixen de cotització, aleshores, evidentment, el banc ja no les vol vendre. Espera que recuperin per treure una valor inicial. Primer problema dels bancs: no poden vendre les accions que tenen en estoc. Segon problema dels bancs: no cal que els expliqui, perquè vostès ho coneixen perfectament. No cobren les hipoteques. Quan no cobren les hipoteques, què fan? Es queden els pisos, cosa que ara seria un altre tema de discussió. Es queden els pisos. Molt bé, però un pis, per molt que se'l quedin, és un actiu, però no és un líquid. És un actiu que han de cuidar, que han de vigilar, que han de pintar, que han de fer el que sigui. Primer problema dels bancs: no poden vendre les accions. Segon problema dels bancs: no cobren les hipoteques. Tercer problema dels bancs: d'aquests n'ha parlat poc, però val la pena parlar-ne. Allò que s'anomenen els fons sobirans. Què són els fons sobirans? Els fons sobirans són els fons que pertanyen a 11 o 12 països del món que són els més rics en divises. I per què són els més rics en divises aquests 11 o 12 països del món? Doncs per dues raons. Uns, perquè són països del petroli, que venen sempre petroli i que, com vostès saben, fins que va arribar la crisi, el petroli anava caríssim. Ara torna una mica car. Però en el seu moment anava caríssim. Si tu ets Kuwait, durant molt temps vens el petroli a 60 dòlars al barril. I durant els dos darrers anys veus el petroli, vens el petroli a 160 dòlars de darrer, fas una guardiola que déu-n'hi-do. Els països del petroli van fer guardiola i tenien moltes divises. I després hi ha uns altres països que també tenen moltes divises, no perquè siguin del petroli, sinó perquè tenen el costum d'exportar molt i d'importar poc. I són tres: Xina, Japó i Alemanya. Xina, Japó i Alemanya per una banda, i els països del petroli per l'altra, tenen una enorme quantitat de diner. El guarden al calaix? No, perquè no el rendeix. El presten. A qui el presten? A qui els hi demana? Qui els hi demana? Bancs anglesos, bancs irlandesos, bancs espanyols, bancs nord-americans. A quin termini aquests fons sobirans deixen aquests diners? A un termini de 5 o 6 anys. Què fan els bancs espanyols amb aquest diner rebut a 5 o 6 anys? Concedeixen hipoteques a 30 anys. És a dir, que això no quadra de cap manera. A la que tu, per una banda, no pots vendre les accions. Per altra banda, el que has de fer, doncs, és cobrar l'hipoteca i no la cobres. I per altra banda, has de tornar als fons sobirans, et veus enganxat. I els bancs com han quedat? Penjats. Què han fet els bancs on han quedat penjats? Ja els he explicat al començament. Anar a picar la porta del pare estat, a veure si el pare estat els hi deixa diners. I veu-ho que els hi ha deixat el pare estat, recordin la quantitat, 2.700.000 milions de dòlars arreu del món. Què han fet aleshores els bancs amb els diners que han rebut? Per descomptat, han tapat forats. Però com que estaven ja com un mongat escaldat, no han concedit més crèdits. Han dit, ara ja hem superat la situació, no donarem més crèdits, volem conservar la situació que teníem ara. I en el moment en què la banca deixa de concedir crèdit, tot això que els he explicat fins ara, i que era crisi financera, automàticament esdevé una crisi a l'economia real. Perquè sense crèdit l'economia no funciona. Ni per part del venedor, ni per part del comprador. Si jo sóc un industrial i treballo, facturo. Però la meva factura no la cobraré mai al comptat. La cobraré amb una lletra 30, 60, 90, 120 dies. Faré la factura, me n'aniré amb les lletres al banc,
Que el banc abans de les lletres? Faré una segona factura. Que el banc no va abans de les lletres? Potser faré una segona factura, però de segur que no faré la tercera factura. Si no hi ha crèdit, l'industrial, el venedor, no ven. I el comprador, exactament igual. Si ja haig de comprar aquesta ampolla d'aigua, doncs potser la pagaré al comptat, però si haig de comprar una nevera, si haig de comprar un cotxe, si haig de comprar un pis, o em donen crèdit, o no compro nevera, no compro cotxe, no compro pis. A la que no hi ha crèdit, el venedor no ven i el comprador no compra. I si el venedor no ven i el comprador no compra, com se'n diu d'això? Crisi.